Dick Joanna. Eso és un nom artístic, treballa en un pub. Pub, perdona. Ah. Vaig fer la transformació de sexe. No va funcionar gaire bé. I tots dos tenim el sida. I ara anem a saltar per aquest precipici. Però explica el per què. Perquè estem descontents de la vida. Exacte, perquè tenim el sida. Tracta molt malament. És veritat. Exacte. No podem aguantar més. No. Tenim de saltar. Hem de saltar. El que tenia el sida era ell. Jo estic lliure de tota culpa.